Tic Tac, amb... Maria Farelo, professora del Jaume I. Molt bé, doncs ara et farem unes preguntes. D'acord. Per començar, quins estudis tens? Doncs mira, jo soc llicenciada en Pedagogia, tinc un màster en Recursos Humans i tinc un màster en Formació del Professorat de l'especialitat de FOL. Molt bé. I a quina universitat vas estudiar? Vaig estudiar a la Rovira Virgili de Tarragona. I a quins cursos dones classe? Doncs mira, ara estic fent classe a cicles formatius, a gestió administrativa, a integració social al mòdul de FOL, a integració social al grau superior a una assignatura que es diu Empresa i Iniciativa Emprenedora, al d'Administració i Finances també faig el mòdul de FOL i a quart de l'ESO faig una assignatura optativa que es diu Formació i Orientació Personal i Professional. I a més soc l'orientadora del centre. I quants anys fa que ets professora? Doncs amb aquest curs farà uns 5 anys, crec. Sí, 5 anys. I quants anys portes aquí al Jaume I? Aquí són 2 cursos. Molt bé. I per acabar, a qui li passes l'entrevista? Doncs li passo l'entrevista a la Carme Alemany.